Doncs jo calculo que més o menys uns 2 anys i he de dir que són 2 anys, tampoc és molt, però cada vegada que vinc amb una ment d'aprenent. Tinc la sensació que encara estic començant. I medites cada dia o quan medites? Sí, procuro com a mínim venir un cop al centre. M'agrada fer meditació amb els altres companys. I a casa procuro cada matí com a mínim 4 o 5 cops a la setmana, ho intento regularment al matí fer mitja horeta també, abans de començar la jornada, perquè sí, em dona com una empenta, no? Em dona com una higiene, igual que em dutxo, doncs sembla una higiene mental, no? És com, vinga, anem a pel dia, no? Em va molt bé. Maco, això. I per últim, això, si vols dir què t'ha portat o què t'aporta amb tu, amb la teva feina, amb la teva vida? Doncs comparteixo a vegades el que diu el Lluís, no? Que és aquest tipus d'harmonia, que és una paraula que no havia utilitzat gairebé mai, que va aparèixer quan vaig començar a fer meditació, harmonia, em va semblar fantàstica, i no només la vaig aprendre com a paraula, sinó que l'experimento i l'he entès, no? És una barreja entre pau, entre coherència, entre una satisfacció personal, no? També com un aprenentatge, i llavors a la meva vida personal, igual que professional, doncs m'ajuda a ser fins i tot a vegades més observador que no pas estar tan ficat, no? Potser en el problema o en el dia a dia, sinó que em permet de vegades no ser tan reactiu, fins i tot de dir davant d'un conflicte o davant d'una situació que probablement en un altre moment hagués sigut més visceral, doncs et permet això que es pretén, que a vegades és una utopia, que és no jutjar, però sí que creus que t'apropes a no jutjar. I també a nivell de creativitat tinc la sensació, potser només és una sensació, que em permet com refredar de vegades, no? Soc enginyer informàtic i també soc actor, però sobretot exerceixo d'informàtic, i que és molt mental, i la meditació et permet refredar, és com aturar el cotxe una mica, de tant en tant, dels quilòmetres que fas. Alguna altra cosa així, que deies abans, de sorpresa o de... Sí, comparteixo amb una altra companya que també ha dit, no? Aquesta sensació de vegades que el temps sembla que desapareix, és algo sorprenent. És a dir, quan Einstein deia, i no em vull ni comparar ni de lluny amb aquest home, però que deia que el temps era relatiu, doncs és una sensació absolutament verídica. Dius, ostres, sembla que desapareguis, que et fons amb el moment, que a vegades són instants, no? Són espurnes de temps, però com que desapareix, i entens que llavors la vida és això, és un instant, que és què vol dir el present, què vol dir intentar viure l'ara, no? Per moments molt concrets tens la sensació que ho entens.